alimentació infantil convencional i baby led weaning. Si tens un nadó de més de 6 mesos, li pots començar a donar l'alimentació complementària. I la CCM pot ajudar, perquè cuina a baixa temperatura conservant millor els nutrients dels aliments. També tindran millor textura, color i sabor. Una bona forma de cuinar els vegetals és amb trossos grossos. Com has vist en les imatges, poses totes les verdures en una olla, l'emplenes d'aigua, la tapes i quan comenci a bullir la deixes durant 2 minuts. Després ja pots parar el foc i introduir-la dins la CCM. Passades 2 hores pots treure l'olla i ja tindràs les verdures cuinades. Quan les treguis veuràs que és molt fàcil separar-les. És com si les haguessis bullit individualment. I això no és tot, veuràs que fàcil és fer un caldo. Si utilitzes una olla de 5 litres com aquesta, tindràs 2 quilos entre verdures variades i patates. Si vols fer un puré, només cal triar les verdures i patates que necessitis, afegir suc i passar-ho per la batedora. Així de fàcil. Si l'alimentació del teu fill és baby led weaning, aquesta és la forma segura de tallar-li les verdures. Queden tubetes i tallades així seran molt fàcils de menjar pel teu fill. I a més, no hi hem posat sal, però cuinades a baixa temperatura tindran molt sabor. És molt pràctic tenir sempre les verdures preparades a la nevera. I el suc l'hem guardat. El posem al foc fins que bulli i afegim les carcasses d'un pollastre i una cuixa. Completem amb aigua, el deixem bullir 20 minuts i cap a la CCM un altre cop. Aquí el tindrem 4 hores. Passat aquest temps, traiem l'olla de dins la CCM i ja tenim el caldo fet. Com ja has vist, hem necessitat el mínim d'energia per cada elaboració. Només hem de posar l'olla fins a ebullició. Mantenir-la al foc el temps que t'he dit, que en el primer cas ha sigut 2 minuts i en el caldo 20 minuts. La resta de cocció s'ha fet sense consum energètic i sense cap tipus de supervisió. Tries el tall que està ben tendre i ben bo i el que he fet és desgrassar una mica el caldo. Que bé que ens va passar menys temps a la cuina i poder dedicar més temps als fills o a nosaltres. Ha sortit tot aquest pollastre i 1,8 litres de caldo, que podem fer una bona sopeta. El millor pels nostres fills. Cuina de consum mínim, cuina sostenible.